la realitat és que no sóc capaç de concebre com han fet vostès això. La proposta de compromís era clara. Era quedar-se en el pàrquing, que amb totes les condicions que tenim damunt la taula haguera sigut rentable. Quedar-se en el pàrquing i aprofitar per a fer una redistribució del centre, del casc urbà del poble, per a peatonalitzar carrers i millorar les condicions de vida dels veïns i veïnes. Eixa era la proposta pensant en el poble i pensant en la gent i gestionant a més els diners en condicions, a llarg termini, òbviament, a mitjan llarg termini. Però la seva proposta i la seva gestió és: tenim un pàrquing del municipi, el subhastem, se'l queda una empresa privada que en principi tenia garanties de fer negoci, no? Perquè si no, no se'l queda. Màgicament tanquen pàrquings, perquè això no ha sigut una decisió de ningú, de sobte han tancat pàrquings, perquè així s'està parlant de millorar les condicions del comerç. No. Estem parlant de que han tancat pàrquings per obrir uno de pagament i, per tant, no sé quin tipus de beneficis de cara als usuaris i usuaris del comerç d'este poble té que quan tenia un pàrquing gratuït ara té uno que va pagar. La promoció del comerç serà tindre els pàrquings que teníem i garantir un pàrquing públic en preus adequats per a que la gent poguera usar-lo i fos atractiu. Perquè el PAC, rebaixa de cànon del 50%, els diners que anem a regalar de 50.000 euros, més a més, la prohibició de pàrquings a 500 metres a la redona, és una cessió a un xantatge. Ho sent molt. I de cara al poble i des del punt de vista de gestió pública i econòmica i des del punt de vista de la gestió pública de lo que és este poble i este municipi, vostès no han pensat en l'interès públic en cap moment. Òbviament, l'empresa ha de mirar pel seu benefici. Jo a això no me vaig entrar. Però vostès són els responsables públics de gestionar bé el poble. I vostès han cedit al xantatge d'una empresa que el que ha fet és no obrir el pàrquing fins que això estiguera enllugat. I s'ha pressionat a vostès perquè caigueren en això. I damunt de tot, això li ho vam dir, li ho vam dir en les comissions informatives, en el plenari, li ho vam dir. Perquè així se va preguntar què anava a passar en els pàrquings públics gratuïts. I se'ns va contestar que no s'anaven a tancar. Li ho vam dir en la comissió informativa, vostè va dir que no. Després vinga així a dir-me que li dic mentider i que estic injuriant-lo o el que vulgui. Però és que vostè és el que és, accepte-ho. I diu, en un informe d'este municipi, que això és el que va fer saltar totes les alarmes, se informa favorablemente la no renovación de los alquileres de solares para aparcamiento. És a dir, que s'havia demanat un informe sobre aquest tema, era favorable i estava damunt la taula. I quan se li pregunta a vostè, diu que no, que això no, que no serà, nunca. Vostès estan fent una gestió i no han inventat res, si és que el pitjor de tot és que no han inventat res, si és que és el que ha fet tota la vida el PP així. Gestionar des de les administracions públiques no per a garantir una millora dels drets de la ciutadania, de la vida de la ciutadania, no. Gestionar perquè les empreses privades facin negoci, a costa dels usuaris i usuaris, en aquest cas del comerç local. Vostès no van ampliar el pàrquing. Vostès han reduït el pàrquing i ara van a restablir-lo pagant un preu. Per tant, no sé quina promoció del comerç és eixa. Des de luego no és la que Compromís faria. Gràcies.